comencem. Hem deixat els 5 minuts de cortesia. Bé, els darrers 20 anys hi ha hagut una transformació social i un canvi de paradigma que ha portat també a reorientar el model d'atenció ciutadana de les organitzacions. A la Generalitat de Catalunya ja fa anys que s'ha produït aquest canvi de paradigma i disposem d'un model d'atenció ciutadana multicanal que permet que puguem plantejar consultes o iniciar tràmits a qualsevol hora del dia, a qualsevol dia de la setmana, quan vulguem. Fins ara, a la Generalitat, hem arribat, que no és poc, a obrir nous canals d'atenció ciutadana perquè, a banda de l'atenció presencial, telefònica i en línia, també s'atén als ciutadans a través de les xarxes socials i cada vegada més pren rellevància la qüestió de la mobilitat, els serveis mòbils per relacionar-se a la ciutadania, tal com va indicar el director d'Atenció Ciutadana, Ignasi Genovès, en la darrera sessió web que va tenir lloc precisament en aquesta sala, tant a través de la missatgeria instantània o per mitjà d'aplicacions mòbils. Bé, en aquesta taula rodona volem analitzar tres canals ben diferents des d'on s'atén a la ciutadania. Per això comptem amb la presència de tres experts que ens explicaran tres canals diferents, que són el canal presencial, el canal en línia i les xarxes socials. Comencem pel Jordi, que ens parlarà de xarxes socials. Jordi Graells és el coordinador de Continguts i Innovació de la Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió, on s'encarrega de xarxes socials, serveis mòbils, obertura de dades i, en general, de la innovació dels canals d'atenció ciutadana. Com molts sabeu, la presència de GenCat a xarxes socials ha estat un model seguit per diverses administracions i cal destacar especialment la guia d'usos i estils de les xarxes socials, que ha estat pionera no només a l'administració pública, sinó també fins i tot a organitzacions privades. Jordi? Gràcies, Núria. Perquè volia donar-li un enfocament una mica diferent al tema de les xarxes, no? Des del global, concretar una miqueta més cap a l'administració ciutadana. De fet, qualsevol organització, no cal que sigui pública, pública, privada, entitats socials, que es preui, que es vanti una mica dels serveis que ofereix, ha de ser present a les xarxes socials. I de fet, hi ha com una cursa rapidíssima, vertiginosa, per ser-hi presents. El que passa que, com també ha passat en l'àmbit privat, en el sector públic, doncs, moltes vegades, quan adaptem allò a una tecnologia en forma de nou canal, ho fem de pressa i corrents. No? No ha estat el cas de la Generalitat, en què vam tenir la sort que l'any 2010 ens vam trobar un equip de persones adequat amb un context i amb uns departaments prou madurs de la Generalitat per fer una proposta, que és la que us parlaré d'aquí dos minuts. Però normalment això en les organitzacions s'ha acabat fent donant-li la persona que tenia un interès més personal pel tema, no? Aquell, el friqui de l'organització, el més jovenet, que no era el meu cas, esclar, el modernet, no? I al final, fins i tot, i no ho dic amb cap mena de desconsideració per res del món, perquè tots n'hem estat els becaris normalment, no? I també ens trobem moltes vegades que la comunicació digital d'una organització l'acaba portant un becari que pot ser hipercompetent, però mai ningú li ha donat l'oportunitat de que conegui quin és el pla estratègic de comunicació, quins són els valors de l'organització, aquell rodatge d'un cert temps per poder respondre preguntes i consultes compromeses, etcètera, etcètera. I aquestes persones acaben assumint el rol de comunicadors, relacionadors, documentalistes, perquè tot està trencat. No faig una visió catastrofista, però perquè ens veiem una miqueta a les pròpies orelles. I ha d'acabar donant solució en aquesta mena de parador de contacte de coses que de vegades no tenim ben resoltes a dins de l'organització, com s'ha dit abans i com ho ha dit molt bé un secretari general. Aleshores, què passa? Que això ens passa el mateix a les administracions mateixes, no? I acabem tenint problemes amb les organitzacions, i aquestes organitzacions del sector privat que ja tenen problemes d'existència perquè no poden donar aquest servei coherent a les xarxes socials, ens imagineu-vos a l'administració, que estem vivint una etapa, almenys és una observació personal meva, que en segons quins serveis la societat ens està fent molts bypassos, s'estan solucionant de vegades necessitats d'informació o de servei mateix
solucionant-se per altres maneres, per altres vies o amb altres processos més socials. Llavors, el gran tema és això, les organitzacions es plantegen ser les xarxes socials no tan sols per un posicionament de marca, com diríem, qualsevol organització que obre un perfil a Twitter, doncs vol posicionar a Twitter els valors forts de la seva marca, no? Això ho pot fer tant una organització privada com una organització pública. En el cas de la Generalitat és claríssim, amb tot el conjunt de perfils que tenim, doncs intentar, hi ha una política de comunicació que intenta ser coherent al darrere de tots aquests comptes. I després també doncs hi ha aquesta dimensió més de servei, més relacional. En qualsevol dels casos, aquesta posició de coherència a les xarxes socials és molt important que s'acabi definint i que s'acabi concretant, perquè a més del que els passa amb la resta de canals digitals, amb el web, amb el que serien tràmits, amb el que serien qualsevol formularis, parlem del que parlem, perquè a més és un canal relacional. Encara que hi puguin haver diferents tipus de perfils i de comptes a les xarxes socials, n'hi ha que informen unidireccionalment només, per la pròpia naturalesa del compte de xarxa social, n'hi ha que admeten cert tipus de feedback i que poden ser amb una certa relació, i n'hi ha pròpiament que atenen a la ciutadania. Nosaltres en tenim un de claríssim, però hi ha molts departaments que també en tenen d'altres perfils molt ben delimitats en aquest sentit. Nosaltres tenim el perfil del 012 a Twitter, que fa això, no? Que intenta donar el servei de manera coherent de la mateixa manera que es dona en altres canals. I una miqueta, passo aquestes tres diapositives, però abans una miqueta volia com fer un replantejament de dir la gent que s'està dedicant a prestar serveis o a gestionar serveis d'atenció ciutadana per les xarxes socials, crec que necessitarien una organització més madura que estigués a l'alçada d'aquest esforç ingent que s'està fent de cara de portes en fora a l'administració. No? La societat està canviant, no ens estalviarem tot el discurs contextual, està canviant d'una manera amb una velocitat vertiginosa, i de vegades l'organització internament no canvia. I encara que no ens n'adonem prou, aquests sistemes d'atenció ciutadana són els que estan donant una nota, com després en parlarà la Mercè i l'Elsa, de qualitat d'atenció ciutadana, que en certa manera, ho dic en cursiva i molt entre cometes, dissimula aquest nivell aquest caràcter més relacional que el conjunt de l'organització hauria de tenir. La majoria d'organitzacions de la societat actual tenen una dimensió molt més social, tenen una dimensió en què basen molt més la provisió del seu coneixement, la seva activitat, doncs amb aquests contactes doncs més reticulars, més en forma de xarxa, i l'administració doncs pels processos que té establerts, per la normativa, jo crec que és excessivament garantista que té del segle passat, i per tots els protocols que té establerts, doncs fa que sigui difícil que aquesta relació normal en el món, aquesta conversa en el món de les xarxes socials es pugui dur amb totes les garanties d'èxit. Malgrat això, nosaltres estem prou contents perquè quan vam començar molt ràpid, tres diapositives, quan vam començar el programa, el projecte de xarxes socials, vam dibuixar això, va ser el primer que vam fer, dibuixar un fluxograma perquè la resta d'organitzacions entengués en termes d'organització. No? És a dir, quan algú demana des d'un departament, des d'un servei, des d'una marca que vol obrir una bústia, un perfil a xarxes socials, doncs aquests són els fluxos. Això ho vam regular amb una guia que ja no es diu d'usos i estil, Núria, que es diu de xarxes socials, i que ha sigut molt paradigmàtica. No? Nosaltres en diem la guia de gana, ja que estem a justícia, perquè encara que moltes vegades no es faci, quan tu obres un material a internet, s'obre perquè la gent el pugui copiar, el pugui comunicar lliurement, el pugui reproduir, el pugui distribuir, però lògicament si es fa, normalment el que es diu és que hi ha un dret d'atribució. No? Hi ha de dir, aquesta guia, aquests continguts l'hem tret d'aquesta guia. La majoria de guies que hi ha a l'estat espanyol i forces fora de Catalunya i de l'estat espanyol provenen de la guia de GenCat. El mèrit d'aquesta guia va ser que vam establir un procés certificat d'obertura
de bústies, que vam establir unes plataformes intermèdies que impedien que qualsevol gestor, qualsevol community manager, coneguéssim el login i el password de la bústia o del compte de xarxes socials directament, perquè això havia causat molts problemes amb els comptes que hi havia hagut i és el gran mal de cap que tenen les organitzacions, i que la forma d'organització que hi ha darrere de la comunitat aquesta d'entre 100 i 200 persones del conjunt de la Generalitat és una gran comunitat de professionals que garanteix que en tot moment tothom tingui el coneixement actualitzat, un coneixement que sabeu que és molt efímer i el que diem avui de xarxes, demà segurament l'hauríem de posar en qüestionament. I molt ràpidament, per acabar, aquest és el mapa actual de les xarxes, dels comptes de xarxes de GenCat. Ens acostem als 300 comptes i quan la gent diu és que segurament hi ha un excés de perfils i tot això, els expliquem que n'hi ha uns quants que són d'alimentació automàtica, com és per exemple el trànsit a les carreteres, ofertes d'ocupació del SOC, de meteorologia, després n'hi ha uns altres que són pròpiament bidireccionals i n'hi ha d'altres que, tot i ser unidireccionals, són d'alimentació manual. Tots estan justificats, entre altres coses, perquè la gent peticiona una bústia, obrir una bústia de xarxes socials i han de definir uns objectius, com deia abans en l'Albert, no? I han de definir uns objectius als quals associem uns indicadors de gestió i d'impacte. I aquests indicadors, que aquí m'estalviaré, si algú està interessat, després en parlem, bàsicament no només mesuren l'activitat, sinó l'interès i el compromís que la nostra activitat a les xarxes desperta. Si la conversa que inicia la Generalitat és autèntica i genera algun tipus d'interès i de compromís per part de la ciutadania. Aquest sistema d'indicadors també és de confecció pròpia nostra i el que fan és fornir aquests 200 i escaig comptes a les xarxes socials i als seus titulars d'unes mètriques mensuals que els enviem via Dropbox mensualment. I a la vegada, això seria el seu dashboard, el seu quadre de comandament que els permet, que permet a la Secretaria de Comunicació de Presidència, que és on estic adscrit, doncs obrir, mantenir i tancar comptes a les xarxes socials. Aquests 300 comptes de què us parlava són perfectament vius i amb un nivell d'activitat que, com veureu, bé, aquestes són les fitxes resultants, també fem benchmarking amb els comptes en qui es volen comparar, no a nivell català o a nivell estatal, sinó a nivell mundial, com podeu veure, i finalment, per no allargar-me més, hi ha, a més del dashboard aquest de quadre de comandament, hi ha un quadre de control en el qual, a partir d'aquells objectius que s'han definit en el moment en què obrim aquests comptes i establint que, no tot, que la naturalesa de tots aquests comptes són diferents, no és el mateix un compte de justícia juvenil, imaginem-nos, o de mediació, que un de meteorologia, entre altres coses perquè el que gestiona el de meteorologia ho té facilíssim, encara que plogui, i en canvi n'hi ha d'altres que són serveis que són més complicats de gestionar perquè la variable persones o fins i tot en quin context estan aquelles persones, si estan privades de llibertat o si estan sobre unes condicions tutelars i tot això, doncs a nosaltres ens fan graduar l'avaluació d'aquests comptes d'una manera específica i determinada que no té res a veure amb els altres. Però el resultat és que depèn d'aquest nivell de compromís i d'interès que desvetllen el que es publiquen a les xarxes, es van encenent amb aquest full d'Excel uns quadres verds, que vol dir que progressen adequadament, grocs o vermells. I els vermells, pels que els hi ha tocat, saben que el tercer avís vermell segurament doncs convindrem de mutu acord i d'una manera molt elegant el tancament d'aquella xarxa. Gràcies. En segon lloc, l'Elsa Urrutia és la cap de l'àrea de modernització, estudis i qualitat de la Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió i, entre d'altres funcions, és la responsable de la implantació dels sistemes de gestió de la qualitat i de millora contínua en els serveis d'atenció ciutadana i de difusió. Ens acompanya en aquesta taula perquè és responsable de la gestió de la qualitat i també perquè fa el seguiment de la plataforma de consultes, queixes i suggeriments que hem tractat molt en el producte que després us presentaran les companyes de la comunitat. Bé, aquesta plataforma és una solució corporativa de GenCat que ens ha permès agilitzar les consultes que ens envien els ciutadans i també tenir unes dades més fiables i molt més fàcilment recuperables.
Des de Justícia sempre us agraïm molt la creació d'aquesta plataforma. En principi, sí que és veritat que l'objectiu final de la xerrada serà presentar-vos una mica la bústia de contacte, les funcionalitats i també com hi vam arribar. Deixeu-me d'entrada que us doni quatre dades, que seria una mica per posar en context la situació de la bústia. Si agafem les dades que es publiquen per IDESCAT, veiem que des de l'any 2005 en l'actualitat pràcticament, en aquests 10 anys, el que serien les llars amb accés a internet, com també les persones que utilitzen internet, doncs, ha crescut pràcticament doncs, un 70%, del 45% de llars que tenien accés a internet el 2005, estem avui dia pràcticament al 80%. També és curiós veure que la gent que utilitza l'administració electrònica estàvem en un 28% el 2005, que fins i tot em sembla optimista, i ara actualment estaríem en un 48%. Igualment, amb uns estudis, amb unes participacions que hem fet des de la Direcció General als òmnibus, tant el que organitza el Centre d'Estudis d'Opinió com també uns que promovíem nosaltres mateixos, veiem que a l'ús de les xarxes socials, la gent que es connecta també ha sofert una evolució amb el que serien els tres darrers anys. Veiem que, així com en el 2012, veiem, per exemple, en Facebook, que estàvem pràcticament al 50% la gent que es connectava i la gent que no es connectava, estem amb al final de 2014, estem que pràcticament doble la gent que es connecta a Facebook respecte als que no es connecten. Amb Twitter, tot i que els percentatges són una mica més petits, però també tenim d'un 14% hem passat a un 22%, vull dir que tenim una evolució. Tot això què ens diu? Pues que realment, tal com el Jordi apuntava, l'administració té l'obligació d'habilitar també canals d'atenció ciutadana per adaptar-se a l'evolució de la societat. Tampoc hem d'obviar que estem parlant d'una societat plural. És una societat en la qual hi ha moltes cultures, moltes edats, molts backgrounds diferents, per la qual tot i implantar aquests nous canals, no hem de defugir tampoc del que serien els canals tradicionals. Seria, per exemple, la Mercè, que us comentarà després, a la UAC de Girona, tenen, amb atenció presencial, atenen cada dia una mitjana de 500 consultes o més. Hi ha altres oficines, també amb altres demarcacions, doncs, amb el mateix nombre de visites. El 012 atén una mitjana de 5.000 trucades cada dia. Vull dir que encara aquests canals, per un sector de gent important, els hi aporten una tranquil·litat, per exemple, sense anar més lluny. Si tu vas amb un caixer automàtic i tens la mala pata que se te'n passa la targeta, a veure, sempre els mateixos bancs, tot i ser sector privat, et donaran un número de telèfon i bueno, el fet de trucar i que hi hagi una veu que et digui que tot està solucionat, doncs encara dona un confort per a una majoria de gent. No? Això no treu que des de la Direcció General donem atenció per tots els canals habilitats i que la gestió de qualitat, tot i amb matisos, es pot aplicar amb els mateixos criteris per tots els canals. No? Si sense voler en cap moment qüestionar, ni penso jo que s'alinia bastant amb el que ha dit l'Albert Serra abans, però amb la meva opinió, per exemple, us diria quins són els pilars. Doncs, bueno, per gestionar la qualitat, una cosa important seria primer elaborar protocols d'actuació per unificar criteris, jo ho completaria, i també per formació. És molt important per la gent, pels empleats públics, poder tenir uns criteris molt clars i unificar criteris, i també és molt important, que ens hem trobat sobretot per l'experiència del 012, el poder acotar la informació que es dona. Vull dir, ha d'arribar un moment en què quan truca la ciutadania al 012 et pregunten absolutament de tot. Doncs llavors hem de ser capaços d'acotar fins a on donem una informació. Tot això és molt important també perquè de cara al confort que pot donar la gent que presta aquesta atenció, perquè és clar, vull dir, contra més recolzat et sentis perquè tens un protocol que t'ho estableix i perquè t'han format, més possiblement millor assumiràs una atenció, tot i que pugui ser favorable o no. Hem de pensar que, tal com deia l'Albert Serra, és molt important que amb el que seria sobretot els canals presencial i telefònic, aquest consum, producció-consum a la vegada, doncs fa que això requereixi possiblement també uns protocols addicionals que serien tècniques de comunicació verbal i no verbal, perquè és clar, perquè moltes vegades et pots trobar que la persona que et ve, la ciutadania, pot venir amb una actitud oberta, amb una actitud tancada, amb una actitud conflictiva, i tot això, contra més recolzats i més segurs ens sentim, doncs ho gestionarem millor.
pel que serien protocols d'actuació, per el que serien els canals d'internet, xarxes, també són molt necessaris, ja ho ha dit el Jordi, la necessitat d'una guia. Aniríem més amb el sentit de potser d'uns criteris més de com es comunica, de quin tipus d'informació donem i de com la facilitem. També recordem que possiblement fa 10 anys ens limitàvem a publicar moltes vegades informació en plan corta i pega del DOC. El mateix que deia el DOC ho publicàvem i ens quedàvem molt tranquils. Ara doncs, hem evolucionat i les xarxes sobretot ens forcen molt més a utilitzar un llenguatge molt més proper, que penso que és molt positiu. Fins i tot l'oficina virtual de tràmits, la informació que es dona, ja té un llenguatge molt més proper. Penso que tot això són accions positives i que la ciutadania ha de valorar molt positivament. Altre tema seria, un altre pilar, una altra qüestió seria, clar, amb aquest punt que dèiem de dir, bueno, aquestes interaccions, aquesta producció-consum a la vegada, també fa que haguem de tenir elements que ens permetin avaluar quina percepció té la ciutadania i a la vegada una mica com va evolucionant la demanda o les expectatives que té. No? Amb el que seria els canals presencial i telefònic, ja tenim des de fa molts anys implantat sistemes d'enquestes. Puc avançar, tot i que la Mercè segurament ho dirà després, però és que tant amb el telefònic com amb el presencial estem en un 8,4 d'índex de satisfacció global. També és veritat que, una mica amb el que deia l'Albert, amb el tema del 012, quan li preguntem, li han resolt la pregunta? A vegades ens sortia una xifra de dir, bueno, amb un 12% dels casos et diuen no m'han resolt, tot i que potser t'han valorat bé perquè els han atès bé, no m'han resolt la pregunta. Aquí nosaltres ens va generar allò de dir, bueno, analitzem per què, no? Clar, aquí és, moltes vegades les persones barregen el fet de dir no m'han resolt la pregunta o la consulta perquè a la millor m'ho han fet malament, no ho sabien, però barregen també amb el fet d'aquell de dir han preguntat com està el meu expedient, sap quina data cobraré i el fet de que li hagin dit miri, de moment no li podem donar una data de pagament, clar, això t'ho posen en el mateix pot que et posarien que no t'hagin donat la resposta. No? I aquests factors són els que també, en base a l'anàlisi, doncs, has d'acabar d'esbrinar i analitzar. En quant a un altre tema, l'anàlisi de les expectatives i la demanda, també ens hem trobat que des de l'any 2002 que fem les enquestes al 012, per exemple, fins al moment actual, ens trobem de que en principi la gent abans valorava moltíssim com un dels factors primers que se'ls tractés amablement. Ara vull dir, això ha evolucionat cap a la gent diu, sobretot que em donin la informació que necessito i amb més rapidesa. I llavors doncs, això també et fa que cada vegada tinguis que adaptar les bases de dades diguéssim, per poder donar la informació més ràpidament. I finalment, un altre pilar que ens ajuda a detectar l'opinió de la ciutadania i a la vegada també a detectar possibles mancances d'informació seria l'anàlisi de les queixes i suggeriments per millorar. I aquí és on tenim que tots els canals ens adrecen o utilitzen el mateix, que seria la bústia de contacte de la Generalitat. La bústia de contacte tant permetrà a les persones fer la seva consulta queixa des d'internet, des de casa seva, com per exemple si s'adreça a una oficina o truca al 012, també s'utilitzarà el mateix formulari per, si me manifesta una queixa, doncs se li omplirà aquesta queixa i s'adreçarà doncs, a la unitat contra la que presenti aquesta queixa. Sobre la bústia de contacte, doncs una mica ja diem lo de l'homogeneïtzació de la qualitat, ja hem dit que s'accedeix des de l'oficina virtual de tràmits, està amb la plataforma GECIT, i llavors que es pot accedir des del formulari que hauria la mateixa oficina virtual de tràmits o canal empresa, o també els departaments han incrustat el formulari dins de les seves pàgines web, amb la qual llavors ja és un formulari més customitzat, amb la qual ja es podran triar només les temàtiques típiques pròpies de la gestió de cada departament. Sí que demana unes dades mínimes perquè, per exemple, perquè la persona sigui una mica conscient de que es demanen unes dades d'identificació, es demana el DNI, ja per una qüestió també després d'una possible consulta posterior de l'Estat o del resultat d'aquella consulta de cara a garantir una privacitat de les dades. Però també una mica es demana una identificació perquè, si no, moltes vegades podríem caure en preguntes de broma, preguntes que no venien al cas. I és una mica perquè la gent que sigui conscient de que les consultes s'han de fer d'una manera sèria. També es poden adjuntar documents i finalment el resultat de presentar aquesta queixa serà la persona podrà optar perquè per SMS o per correu electrònic se li pugui anar informant dels diferents canvis d'estat de la tramitació de la seva consulta i també se li lliurarà un número de cas que serà el que tindrà com a referència després per anar consultant el resultat
o la resposta que se li lliuri. Com fem arribar, o sigui, des d'aquest portal, diguéssim, des de l'oficina virtual de tràmits, com arribarà aquesta queixa, com podem garantir que arriba aquesta queixa a la unitat competent? Doncs en base a les temàtiques que es trien. Tot i així, és veritat que la ciutadania a vegades els hi posem difícil, l'administració són molt complicada i pot ser que en algun cas no encerti amb la temàtica que posa i arribés a una unitat que no toca. Llavors sempre és possible l'escalat cap a una altra unitat. El fet que, o sigui, això funciona de manera que garanteixes el destí en base a les temàtiques triades i la capacitat que tindrà cada unitat de gestionar, les persones usuàries de gestionar, també anirà perquè aquelles persones estaran autoritzades per unes temàtiques. Quan quadri les temàtiques de destí amb la temàtica autoritzada, doncs és quan la persona podrà gestionar. Un exemple, per qui no la conegueu, segurament molts de vosaltres ja la coneixeu, doncs tindríem aquesta primera pantalla, que seria on es seleccionaria les temàtiques, posaries un breu resum i podries adjuntar també un arxiu, un document amb més informació, si aquesta consulta es processa en base a una atenció presencial o perquè t'ha arribat una consulta a e-mail amb una unitat i llavors es vol adjuntar una còpia de l'e-mail, sempre es podria adjuntar aquest document que porti més informació. Una segona pantalla amb les dades d'identificació que dèiem i la tercera pantalla on podria indicar si vol que se l'avisi cada vegada que hi ha un canvi en la tramitació per SMS o correu electrònic. Aquest seria el formulari que es veuria d'incrustat, un exemple d'incrustat amb el web d'una unitat, concretament aquest seria la Secretaria Política Lingüística, i llavors aquí ja veieu, no sé si ho veureu o no, però en el desplegable ja sortirien només els casos relacionats amb el tema de català. Després, posteriorment, amb aquell codi de cas que t'han donat, es pot entrar a l'estat de les meves gestions de l'oficina virtual de tràmits i pots veure com està la tramitació d'aquesta consulta o queixa. Posant només a l'estat el cas, el número de cas que t'han facilitat, veuràs una primera línia on et dirà a l'estat de tramitació i llavors, per accedir al contingut, si és que ja tens una resposta, s'haurà de posar el DNI per garantir una seguretat també amb la protecció de dades. Aquestes serien les pantalles de les persones que hi ha de la Generalitat que han de respondre. Quan una persona agafa un cas per resoldre, ja se li queda assignat, es veurien a la part de dalt de la pantalla les meves tasques i tots els que estarien a sota tasques pendents serien els que arribarien a la unitat on qualsevol persona autoritzada per aquelles temàtiques doncs podria agafar-les per respondre-les. Aquesta seria la pantalla. I com ens va anar la implantació? Perquè en aquest moment podem dir que la gestió de la bústia està totalment descentralitzada. Tots els departaments es gestionen i responen les seves pròpies consultes, queixes i suggeriments. Això té un origen, la bústia de contacte es posa en marxa el 2010, l'any 2010, i en un primer moment, per mitigar una mica la gestió del canvi, el que es fa és que des de la plataforma 012 hi ha un grup de persones que centralitzen, reben totes les consultes i queixes que arriben des de l'oficina virtual de tràmits i llavors les van o contestant si poden o si no les escalen als departaments que toquen. Però no hi ha, d'alguna manera el departament en primera instància no les rebia pràcticament mai. L'any següent, a l'any 2011, hi ha alguna unitat que comença a assumir aquesta descentralització. Hi ha un moment, el Departament de Benestar Social i Família s'incorpora bastant aviat i és veritat que amb un volum molt considerable de consultes diàries. No? Llavors, això els va obligar també a refer el seu equip humà perquè, esclar, una mica això, si tu no deixes net cada dia la gestió de queixes, doncs clar, cada vegada vas acumulant més i també amb els canals d'internet on no hi ha aquesta interacció és molt important perquè garantir que en 48 hores o en 3 dies seria el desitjable donar una resposta. Llavors, com dèiem, a partir del 2012, fruit una mica també del que serien les restriccions pressupostàries, doncs s'inicia aquest procés, es fan unes jornades de formació, després a nivell de cada departament es defineixen les temàtiques
que necessitarà cada departament perquè li arribin aquestes consultes, es determinaran les persones que han de gestionar i es farà una formació final. I amb això podem dir que a principi de 2014 ja s'havia assumit i es va finalitzar el projecte amb èxit i la gestió ja està totalment descentralitzada. A cada departament rep totes les consultes del seu àmbit, possiblement interiorment les distribueix, però vull dir, ja totalment la gestió de la resposta queda en mans de cada departament. Cada departament o cada unitat pot establir uns paràmetres en quant a dir en quin moment se'm disparen les alarmes d'aquells casos que encara no hi respost i que ja en passen del termini. És configurable per cada departament i nosaltres des de la Direcció General sí que és veritat que hem introduït unes alarmes en temes de qualitat per detectar una mica tots aquells casos que passin de 48 hores o terminis excessivament llarg per temes de qualitat. Tot i que us puc dir que el fet, ho hem intentat, el fet de poder fer la foto de dir quantes queixes superen molt els terminis normals de resposta no és un tema fàcil, perquè clar, dependrà molt de quan facis la foto. Vull dir, no és com una estadística que dius cada final de mes faig i he fet tants casos. No, aquí el temps de dir quantes estan pendents de queixes pot variar cada dia. Vull dir que és un tema força complicat, però que ara s'ha arreglat molt. I finalment us donaria quatre dades de números. El 2010, quan es va començar, vam començar amb 36.000 casos donats d'alta i el 2014 el vam acabar amb 102.000 casos resolts. El 2012 teníem 800 persones gestionant la bústia de contacte, en aquest moment n'hi ha 1.609. Tots els departaments, a excepció de Salut, tenen incrustat el web configurat en les seves, el formulari en les seves webs i a més hi ha 13 organismes més. I finalment comentar-vos que en principi dius quin percentatge hi ha de consultes, de queixes o de suggeriments. Consultes serien el 95% dels casos que gestionem, un 4% de queixes adreçades a qualsevol unitat de la Generalitat i un 1% de suggeriments. Bueno, i moltes gràcies i moltes felicitats per aquest projecte que heu fet del document aquest, que procurarem copiar amb tot el que puguem. No. Acabem amb l'atenció presencial, que considerem que de tota manera és com la primera cara amable que es troba el ciutadà i que tot i les xarxes socials, el formulari de contactes, és el que continua sent el pes més gran de les consultes que ens arriben. La Mercè Nadal és la cap de l'Oficina d'Atenció Ciutadana de Girona, de la Delegació Territorial de Govern de Girona. És un model pioner i de referència quant a la integració de tots els serveis de l'atenció presencial de la Generalitat de Girona en un sol espai físic i que té com a objectiu fonamental evitar temps i desplaçaments a la ciutadania, ja que tot està en un sol lloc. Amb la responsable d'atenció ciutadana del departament la vam visitar, deu fer un mes, i tenim claríssim que és un model a seguir i un model a adaptar allà on pugueu, perquè a mi particularment em va entusiasmar la capacitat de corregir els errors que ja ens veu explicar en aquests 3-4 anys o 5 anys que porteu, i ja vosaltres mateixos aneu aprenent i modificant les coses. Em va encantar. Endavant, Mercè. Us explicaré el model d'atenció presencial que tenim implantat a la ciutat de Girona. És un model, com bé ha dit la Núria, d'integració de l'atenció ciutadana. L'oportunitat d'obrir una oficina d'atenció ciutadana que tractés de manera transversal i integrada la informació de tots els departaments la va portar al fet que el 2010 a Girona es van concentrar tots els serveis territorials en un sol edifici. Es va construir va anar seguint el projecte arquitectònic i també es va anar construint un model d'atenció presencial. Què ens va proporcionar això? Doncs l'oportunitat de fer un pas endavant, d'introduir la qualitat en l'atenció que donàvem a la ciutadania de manera presencial. Mirem aquesta millora, doncs. El 2009 teníem 19 oficines escampades per Girona que feien atenció a la ciutadania. El ciutadà havia de saber on es havia de dirigir per anar a fer el seu tràmit. El 2010 tenim una única oficina. Com eren aquestes oficines que teníem fins al 2009? Doncs eren oficines que no estaven preparades per l'atenció ciutadana, eren fosques, estaven mal identificades, hi havia barreres arquitectòniques i el que és més important, aquestes oficines no tenien un model al darrere. Nosaltres vam comptar que hi havia fins a 13 horaris diferents en aquestes 19 oficines. Algunes d'elles només registraven, algunes donaven informació, algunes donaven informació si el funcionari que hi havia tenia bona voluntat.
Per tant, no hi havia un model. On estem ara, en aquests moments? Permeteu-me que us passi un petit vídeo, que així us feu una idea doncs, de l'oficina que tenim en aquests moments. Bé, ja ho heu vist, doncs és una oficina àmplia, lluminosa, situada al centre de la ciutat, però el que comentàvem, el que és més important, que darrere hi ha un model. Ens vam plantejar, conjuntament amb tots els departaments i amb la Direcció General d'Atenció Ciutadana, com volíem atendre el ciutadà. Quins són els principis que regeixen aquest model? El de proximitat, simplicitat, accessibilitat, innovació. És a dir, què volem? Que vingui el ciutadà i resoldre-li els seus tràmits, els seus problemes de manera fàcil. Volem treure barreres, no només barreres arquitectòniques, sinó que volem arribar a tots els col·lectius. De manera fàcil, que l'administració no sigui una barrera, no sigui un lloc on li fa mandrenar el ciutadà, sinó fer-li les coses senzilles. Quin altre principi tenim? El de professionalitat. Suposo que tots us heu trobat casos d'oficines en què la persona que està atenent no és la persona més adequada. Nosaltres vam fer un concurs de mèrits i totes les persones que es van presentar i que estan treballant ara a l'oficina han passat per unes proves i se'ls ha fet una selecció per competències. Unes competències que estan d'acord amb el model i amb el perfil que nosaltres pensem que han de tenir les persones que estan atenent al públic. Per altra banda, aquestes persones tenen un pla de formació al darrere amb tècniques d'atenció ciutadana i també amb serveis i tràmits de la Generalitat. Quins altres principis? Multicanalitat i unitat corporativa. Multicanalitat, ja ho hem dit, no som una illa, no anem sols a Generalitat Girona per atenció presencial, anem en coordinació amb el canal telemàtic i amb el canal telefònic de la Direcció General d'Atenció Ciutadana, però per altra banda som ara l'oficina integrada que hi ha a Girona, però la voluntat és que sí que aquest model es vagi exportant a la resta del territori. I unitat corporativa perquè no volem ser una suma d'oficines de diferents departaments, som una única oficina. Volem que el ciutadà identifiqui molt clarament on s'ha de dirigir per tractar amb la Generalitat de Catalunya, no per tractar amb un o amb un altre departament. En el nostre model tenim molt clara, molt definida la missió, que és facilitar als ciutadans i a les empreses l'accés a la informació i simplificar la tramitació dels serveis que ofereix i gestiona la Generalitat. Tenim uns objectius, ja ho hem dit, implantar un model d'atenció presencial basat en la integració multidepartamental i, a més, que aquest model sigui exportable a la resta de territoris. I la millora contínua de l'atenció ciutadana, és a dir, no ens quedem tranquils tinguent una oficina molt maca, sinó que treballem per anar introduint la qualitat en el dia a dia. Com prestem el servei? Doncs, bueno, fem una atenció integral, és a dir, que tenim 37 persones informadores, tramitadores, preparades per atendre tots els tràmits de la Generalitat de Catalunya. Internament estem organitzats en grups de treball, hi ha una certa polivalència, però no tothom ho sap fer tot, però el ciutadà veu un frontal amb 37 persones que l'atendran de qualsevol tràmit de la Generalitat de Catalunya. També és cert que ens recolzem amb els tècnics especialistes dels departaments quan es necessita una atenció altament especialitzada, és a dir, poden haver-hi uns veterinaris, uns inspectors que han d'atendre el ciutadà. Aleshores, nosaltres ens coordinem amb aquestes persones a través, normalment, de la cita prèvia. Tot això que ens ha permès? Doncs tenir una oficina que atén, tal com ha dit l'Elsa, més de 500 persones al dia, 509 l'any 2014, que mou un volum de documentació molt important, cada dia es fan gairebé 1.800 assentaments de registre,
Per tant, una oficina que tenen moltes persones, que ha acabat sent referència per la ciutadania. Fins aquí l'impacte inicial, què vam fer quan vam obrir aquesta oficina. Però de l'any 2010 fins ara hem seguit treballant per anar introduint la qualitat. Per nosaltres, què és el més important? Que el ciutadà sàpiga quin és el nostre servei, quins són els nostres serveis. Per tant, el que vam fer és publicar al web Generalitat Girona i també en el portal de la transparència la nostra carta de serveis. No hi entrarem perquè ens allargaríem una mica, però el missatge que vull donar és que nosaltres volem que el ciutadà conegui què és el que estem fent, com ho estem fent, com mesurem el que estem fent, com ho avaluem i quins són els resultats. Nosaltres cada trimestre en el nostre web pengem els resultats, en aquest cas us he posat un exemple, d'indicadors de temps d'espera. Tenim uns compromisos publicats a la carta de servei i cada trimestre li anem dient al ciutadà com estem anant, com estem complint amb aquests compromisos. I li posem una comparativa dels anys que ja han passat perquè vegi que realment hi ha un esforç i hi ha una millora en el servei que estem fent. Què més tenim per millorar el nostre servei? Doncs, bueno, el protocol de queixes i suggeriments. Nosaltres pensem que les queixes que fa el ciutadà són una oportunitat de millora del nostre servei. Els agafem com una oportunitat de millora. Tenim un protocol establert de com hem d'actuar davant d'una queixa. D'entrada, com recepcionem aquesta queixa? Per registre, per unes bústies físiques que tenim repartides a l'oficina o per la bústia de contacte. Què fem? En tots els casos responem les queixes i el nostre compromís és de respondre abans de 10 dies. Per quin mitjà? Pel que ens hagi demanat el ciutadà, per telèfon, correu electrònic i correu postal. I el que és molt important i remarcable, l'anàlisi posterior d'aquestes queixes, de cada una de les queixes que ens entra, però també una anàlisi conjunt de les queixes que ens entren en un any. Nosaltres les tenim tipificades i, òbviament, si la majoria de les queixes que ens entren són de temps d'espera, actuarem d'una manera, si la majoria són perquè no resolem els tràmits, actuarem d'una altra. Fruit d'aquesta anàlisi, què fem? Bueno, doncs a vegades s'aprecia, i així li diguem al ciutadà, que no cal fer cap millora. Ja ens ho deia l'Albert Serra, no sempre hem d'actuar tal com vol el ciutadà, hem d'actuar d'acord amb el nostre model. Altres vegades, sí, agafem el suggeriment del ciutadà i fem una acció de millora organitzativa. Moltes vegades, fruit de l'anàlisi de les queixes, fem accions de formació i en molts casos doncs, cal fer una acció individual de desenvolupament de les persones. Un altre element per a introduir millores en el nostre sistema, en el model d'atenció presencial, les enquestes de satisfacció, l'avaluació del nostre servei, com veu el ciutadà el que estem fent. Per nosaltres, les enquestes de satisfacció ens donen informació del perfil dels usuaris, de l'ús que fan del nostre servei, identifiquem quins aspectes pensa el ciutadà que hauríem de millorar, ens ajuda a mesurar i a valorar els diferents atributs associats al servei i bueno, coneixem la valoració global que ens dona el ciutadà. El nostre compromís és fer enquestes d'avaluació cada 2 anys. La primera el vam fer el 2011, el grau global de satisfacció va ser un 8,4, cosa natural perquè hi havia un canvi important a l'inici, però el que ens va fer estar especialment satisfets va ser que l'enquesta de l'any 2013 vam tornar a tenir un 8,4 de grau global de satisfacció. També, si mirem altres paràmetres d'aquesta enquesta, doncs, també pensem que els resultats són molt positius, doncs, perquè el 90,5% de les persones van manifestar que la gestió es havia resolt de manera positiva, el 81,6% de les persones van manifestar que havien estat ateses abans de 10 minuts, que és el compromís que tenim establert a la carta de serveis, i també doncs, ens agrada especialment comentar que les persones van avaluar amb un 8,9 el grau d'amabilitat de les persones que estan atenent a l'oficina. Aquest any introduirem un altre sistema d'avaluació, que és un punt que estarà a l'oficina permanentment obert perquè la gent pugui anar valorant. Això és una novetat, no sabem encara com ens funcionarà, però ens agradaria que el ciutadà pogués fer aportacions, més enllà de valorar què és el que estem fent, que ens pugui fer aportacions i que ens digui què li agradaria que féssim que no estem fent. Ens agradaria obtenir més informació amb aquest punt d'avaluació que tindrem.
Aquí tenim un equip humà, hem dit que teníem 37 persones informadores tramitadores, però per un altre costat hi ha un equip de gestió interna que fa una feina importantíssima de coordinació amb les àrees d'organització dels departaments. Òbviament, si estem atenent tràmits de tots els departaments, hem d'estar en relació i en coordinació doncs, amb les àrees d'organització i amb els interlocutors dels departaments. També amb la Direcció General d'Atenció Ciutadana, amb l'àrea de formació de la gerència, que és qui ens dona el suport per formar els informadors, i òbviament amb l'àrea TIC, amb el Servei de Seguretat i amb el Servei de Prevenció. Què fa aquest equip tècnic? Doncs el que comentava també l'Albert Serra, és el que gestiona les queixes del personal que treballa a l'oficina. Setmanalment hi ha reunions i les persones que treballen a l'oficina, els informadors, els que estan al davant, doncs, fan les seves aportacions i diuen doncs, bueno, aquest formulari s'hauria de canviar, hauríem de fer més fàcil bueno, segons quins tràmits, etc. És a dir, són els que es troben amb la queixa directa del ciutadà i per tant l'equip tècnic el que fa és parlar amb les àrees d'organització i intentar anar fent aquestes aportacions de millora. Nosaltres ens agrada pensar, bueno, hem evidenciat i pensem que és així, que un altre element de millora és el fet de que estem en un observatori permanent. Com que tractem tràmits de tots els departaments, ens dona la possibilitat d'observar, comparar i, per tant, introduir projectes de millora que han d'acabar doncs, incrementant la qualitat de l'atenció ciutadana i d'implantar nous processos. Això no sempre és fàcil, perquè vol dir que et poses amb la manera de treballar de departaments, vol dir que trenques unes inèrcies ja establertes. Per tant, el que també fem és buscar tant el recolzament com el reconeixement. El recolzament. Una fita molt important per nosaltres per tenir aquest recolzament va ser la creació, l'any 2013, del Comitè de Coordinació de l'Administració de la Generalitat de Girona. Aquest comitè forma part la directora de serveis del Departament de la Presidència, la secretària de Funció Pública, el secretari de Govern, el director general de pressupostos de la Generalitat, el delegat del Govern de Girona i el gerent de serveis comuns de l'edifici de la Generalitat a Girona. Per tant, veieu que està en un nivell ja no de territori, sinó que està per sobre i per tant aquest comitè el que ens fa, bueno, el que fa és acordar, impulsar i fer executar les propostes de millora relatives a la Generalitat de Catalunya a Girona, en quant a Oficina d'Atenció Ciutadana i en quant a tots els serveis que gestionen de manera comuna en l'edifici. Ja per acabar, el reconeixement. A nosaltres ens agrada també rebre el reconeixement extern perquè pensem que és una manera d'anar consolidant el nostre model. Per tant, sempre que hi ha ocasions, hi ha administracions que convoquen concursos per premiar les bones pràctiques en atenció ciutadana o amb l'organització de recursos a l'administració, ens hi presentem. Ens vam presentar la primera edició dels Premis Alfons Ortuño i vam obtenir un premi. També l'any 2012 vam obtenir el primer premi de l'Agència Estatal d'Avaluació del Ministeri d'Hisenda i l'any 2014, ara fa molt poc, el Departament de Salut ens ha donat també el primer premi en relació a un entorn de treball saludable. Com a conclusió, pensem que l'atenció ciutadana a la ciutat de Girona ha millorat i també que tenim l'espai i les ganes de seguir millorant. Moltes gràcies. Jo una pregunta, que n'havia preparat tres, però com que anem malament de temps ho escurçarem i després tindrem 5-10 minuts de torn obert de paraules. La pregunta que és la pregunta del milió, que a més ha anat sortint perquè ho ha comentat el secretari, ho ha comentat l'Albert Serra i que està en la línia molt de la llei de transparència, és: estem preparats a l'administració per escoltar la veu del ciutadà? Trobeu que estem en una situació prou madura a l'organització per aprendre de les mancances i de les errades i de trobar la manera de millorar l'organització? 5 minuts els tres, eh? Un minut cada un. Bueno, jo crec que sí, que el més important és saber quina és la nostra feina, és a dir, si tens molt ben definit quin és el teu objectiu, la teva missió, doncs estàs preparat doncs, per rebre el que te comenta el ciutadà per introduir-lo en el teu servei, la teva carta de serveis, sempre que respongui a la teva missió, en els teus objectius. Per tant, per mi l'important és ser transparent, informar ben el ciutadà de quin és el teu objectiu, quines són les teves funcions i quins són els serveis. A partir d'aquí, crec que hem d'estar preparats per introduir les millores que ens aporti la ciutadania. Thank you.
Sento, però jo crec que no. Si som una miqueta sincers amb nosaltres mateixos, l'administració no està capacitada per evolucionar. No, molt ràpidament. Segurament el que estem veient avui aquí, per mi, constitueix una excepció del conjunt de l'administració. Les unitats d'atenció al ciutadà, siguem una miqueta sincers, ens toca fer el que la resta d'administració no pas perquè no vulgui, sinó no pot fer moltes vegades. I aquí, acceptar el coneixement del ciutadà, perquè l'organització que enviï, que entenc que era el missatge de darrere, és a dir, la feina que fa Girona, la feina que fan les OACs, la feina que fan els canals digitals, la feina que fa tothom des dels seus àmbits d'atenció al ciutadà, està molt bé, podem incorporar parcialment les queixes, els suggeriments, però si anem més enllà, jo sobretot em baso en els canals digitals, no? Quan parlem de que a partir del coneixement de la gent podríem co-crear nous serveis, podríem coproduir, podríem fer eliminar moltes ineficiències que, per exemple, detecten de manera molt bona i magistralment des del programa Compartim, no? En el moment en què poses els treballadors que estan gestionant o estan prestant aquell servei, detecten unes mancances que com a conjunt l'administració no podem superar. A mi em sembla que fa falta un canvi de paradigma, de readaptació amb el que demanda la societat, que és el que acabarà venint en allò pròximament, perquè amb la part que deies tu estic d'acord, però amb el conjunt d'administració, no? I això, per exemple, les empreses privades ho tenen molt ben resolt. Les unitats d'atenció al client, tot pivota al voltant de les unitats d'atenció al client. Quantes coses pivoten al voltant de les unitats d'atenció al ciutadà a l'administració? Ben poques. Nosaltres ho intentem, però ja he dit, no és fàcil, per això, per exemple, la creació d'aquest comitè va ser molt important, perquè realment costa. Per mi el que costa és obtenir la informació del que vol el ciutadà, és a dir, aquest coneixement del ciutadà que comentes és com l'obté l'administració, recollir aquesta informació que necessita el ciutadà, aquesta evolució que necessitaria el ciutadà. Tu pots treballar-ho internament com a funcionari, però donar la veu al ciutadà de manera oberta, no que et valori el que fa, sinó què voldria, per mi... Que simplifiquis, per exemple, simplifiquem nosaltres? Anem fent cosetes, no? Però de tota manera, potser perquè també ens fixem molt en... Però si ens fixem en mans enrere, la inflexibilitat, la por... Vull dir, jo simplement penso que és un punt positiu que la ciutadania abans anava amb por quan anava a l'administració, i ara va amb una reivindicació constant. Jo penso que aquí hem evolucionat. El que passa és que és veritat que jo penso que el que té l'administració és que va evolucionant, però molt a poc, no? Perquè mica en mica no ens anem donant compte, perquè és la nostra fita diària. Voldríem anar més ràpids, va lent, però jo tinc expectatives de que al final s'aconseguirà més. El portal de transparència, estic d'acord amb el que deia l'Albert. És veritat que ara publiquem, que a la llarga hem d'anar amb un següent punt que sigui el tema de el que ens pregunti donar-li, no? Costarà, però jo penso que al final estem obligats a fer-ho. Alguna pregunta? Mercedes. ¿No se escoltaba? Ah, val, perfecte. No, que deia que una posició intermitja, no?, entre la Mercè i el Jordi, que jo estic d'acord en que podem arribar, no?, a tot el que estem comentant, i a una major accessibilitat del ciutadà, no?, de cara al que busca de l'administració. També és veritat una miqueta que no estic molt d'acord amb el que deia abans l'Albert. La ciutadania, diu, és exigent, evidentment, tots són exigents, nosaltres mateixos com ciutadans són exigents, i a vegades diuen que els països tenen la ciutadania que el propi país genera. Vull dir que si en aquest moment el ciutadà tenim ciutadans que són excessivament exigents, probablement és perquè a nivell de cobertura política o administrativa no s'ha donat la resposta que requereix el ciutadà, i per tant és lògic que la ciutadania sigui exigent. Val?
En el cas concret de com estan arribant, és evident que no estem preparats, no tenim preparats els sistemes d'informació. Sí que està preparada la voluntat del funcionari, possiblement, per arribar a una resposta, a la resposta que requereix el ciutadà, i és veritat que hem de fer esforços. Però jo crec que ja hem de deixar de comparar-nos tant amb les empreses privades. No estic d'acord en que en les privades això estigui resolt, Jordi. Agafa companyies d'assegurances, agafa companyies telefòniques, vull dir, tu creus que ens estan donant la resposta que volem? Ni molt menys, vull dir, et mareien fins que tu trobes la resposta que requereix. Per tant, jo crec que ja és hora, l'administració ha avançat suficientment com per no estar contínuament comparant-nos amb les empreses privades, guanyant segur en qualitat de resposta en moltes ocasions a les empreses privades. I per tant, el que hem de posar és el motor en marxa per millorar una qüestió que s'està oferint des de Girona, i és veritat, jo me'n recordo... Jo he visitat Girona i l'he visitat amb els àmbits d'organització i jo recordo que va haver la resistència, no?, de l'administració, perquè lògicament tenen un espai que no té la resta de la Generalitat, tenen uns serveis i un nivell de qualitat i segur que el rati professionals en població de Girona o població que atén és molt superior en professionals al que té la resta de la Generalitat. És veritat que és un servei que és molt més costós i que probablement sigui difícil posar-lo a la resta, generalitzar-ho, té un cost important per a l'administració. Però, clar, és evident també que la qualitat i el nivell de resposta és insuperable. Jo estic d'acord, és un servei que ha guanyat fins ara i pot continuar guanyant molts premis perquè està molt ben fet, vull dir, està claríssim que està molt ben fet. No, és que no ens hem entès. Jo no em comparo amb l'empresa privada. Jo dic que l'empresa privada... les àrees d'unitat d'atenció al client, això que tan meravellosament bé fa Girona i que és el model que s'estendrà a tot Catalunya. Girona és l'exemple de com fer les coses ben fetes. Això, l'incidència que acaba tenint l'àmbit d'atenció ciutadana amb el conjunt de l'organització no té res a veure en el sector públic i en el sector privat. I els exemples que em donaves... És a dir, a mi no m'interessa emmirallar-me en el sector privat si no hi ha algun motiu concret. Que et deia, clar, l'exemple que em donaves, en què ens compararem? Amb les empreses proveïdores de serveis públics d'electricitat, telefonia i tot això, si no obren ni les seves dades, i nosaltres fa 5 anys que les estem obrint totes. Aquí tenim un personal superqualificat, boníssim, amb unes ganes i una capacitat de fer coses, tenim unes lleis que no ens acompanyen, perquè van a un ritme diferent del que necessita la societat i per tant l'administració està en un entremig, està en l'entremig d'un voler i doler. Són dues coses diferents, estic totalment d'acord amb el que dius, però a hores d'ara penso que haurien de ser més autoexigents pel que fa a la modernització i innovació de l'administració. Em sembla que per mi és molt bàsic. Una petita cosa. M'agradaria comentar el tema del cost econòmic, que ha fet referència, perquè jo entenc que quan veus la imatge de l'oficina pots pensar, ostres, quin cost té, no, això? D'acord, hi ha un cost inicial, però nosaltres, quan expliquem el model, aquí tenen el gerent, us podria donar unes dades econòmiques més exactes que jo no us donaré, però és evident que és un model d'estalvi econòmic per la Generalitat, perquè si tu sumes la gestió dels serveis comuns que s'estan fent ara a l'edifici de la Generalitat a Girona, les economies d'escala que han generat, és un model d'estalvi. Tu ara imagina't, aquestes 19 oficines que hem estat comentant abans tenien una persona que havia d'atendre i segurament si havien de fer tot el torn doncs havien de ser més d'una persona, dues persones, en alguns casos n'hi havia tres. Si nosaltres, si suméssim, de fet ho vam fer, quan vam sumar totes les persones que estaven dedicades a registre i atenció ciutadana a Girona l'any 2009, superaven amb escreix les 37 persones que tenim ara. I una cosa important és que ara hem entrat a donar atenció especialitzada, cosa que abans no es feia. També és cert que del 2010 a ara han anat canviant moltes coses i hem anat donant tots els departaments molta més informació. Però en realitat és un model d'estalvi econòmic. Però per una població petita realment seria exportable a Barcelona, amb la població que tenim, Barcelona ciutat i àrea metropolitana i amb tots els departaments.
Ampliar dubtes. Bueno, és que aviam, aquest model es volia exportar, diguem, havia de començar per Terres de l'Ebre, seguir per Lleida, llocs més petits. A Barcelona, òbviament, no crec que es fos eficient concentrar tots els departaments de la Generalitat en un sol edifici, perquè seria una cosa monstruosa. Però la integració d'oficines sí que és possible. No cal que tinguis les conselleries al darrere. La integració d'oficines jo crec que sí que és possible. No poder amb tots els departaments, però... De fet, jo penso que hi ha una línia d'actuació que anirà una mica en aquest sentit. Potser no tots els departaments. I jo penso que és una qüestió que és dimensionar les plantilles, però organitzativament és el mateix. L'únic que passa és que potser a Barcelona hi haurà més número d'atencions, no? I has de posar més efectius i tal. També és veritat que possiblement la gestió del canvi o la coordinació pot ser un pèl més complicada, però jo no ho veig impossible. De fet, a Terres de l'Ebre ja s'està tirant endavant el projecte i el de Barcelona, bueno, l'altre dia hi havia la notícia a l'Ara i Ada que hi ha un primer projecte a concentrar almenys uns departaments. Vull dir que no. Jo penso que no és, ja et dic, és una qüestió de dimensionar bé els recursos i també penso que al final genera una eficiència econòmica. És una redistribució, bàsicament. Alguna pregunta? Així seguim en l'horari previst. Gràcies.